També per al torn de rèplica té la paraula l'honorable vicepresident del govern, senyor Joan Ortega. Gràcies, president. Conseller, senyores i senyors diputades. Miri, senyora García Cuevas, jo segurament li podré dir més alt, però més clar segurament no, però li torno a dir. Aquest govern compleix les lleis. Jo em sembla que ja li he explicat per passiva i per activa la voluntat de complir amb l'estat de dret, de respectar les lleis i de garantir, com no podria ser d'altra manera, el principi de seguretat jurídica, no? I li reitero novament, qualsevol tipus de discriminació, la inexistència de qualsevol tipus de discriminació per raó de llengua i la correcció, legalitat i utilitat del model educatiu català. Vostè parla de sentències del Suprem. Doncs escolti, el Suprem en cap moment no declara inconstitucional ni l'article 62 de l'Estatut ni l'article 35. Sens perjudici de considerar que el castellà també pugui ser llengua vehicular o d'ús en l'ensenyament. I li diré molt sintèticament. El Tribunal considera que no existeix el dret a que els fills rebin l'ensenyament només una de les llengües cooficials a l'acció de l'interessat i que correspon als poders públics, i ho tornem a dir, correspon als poders públics, en aquest cas a la Generalitat, determinar la presència de les llengües oficials en el sistema educatiu, sense que en cap moment es procedeixi l'exclusió del castellà com a llengua d'ensenyament. Aquests principis, ja li torno a dir, aquests principis ja respecten a la legislació catalana en matèria d'ensenyament i aquí no hi ha cap mena d'inseguretat jurídica. Per tant, li torno a dir que aquest govern fa les coses com les ha de fer i, per tant, ben fetes i per recapitular, i per tant, que ho torni a tenir un altre cop ben clar, li voldria deixar novament clar que aquest govern defensarà totes aquelles lleis que responguin a interpretacions legítimes de la seva constitucionalitat, entre elles la llei d'educació. Així mateix, també donem suport a totes aquelles lectures de la sentència que beneficin l'autogovern de Catalunya i les seves institucions, no en tingui cap dubte. I aquest és un govern seriós que es vol caracteritzar pel seu rigor i que, evidentment, també ho fa pel seu respecte als principis de l'estat de dret i entre ells el de la seguretat jurídica. Per tant, no puc acceptar que digui que aquest govern està jugant en cap mena d'inseguretat jurídica. Això no li puc acceptar. Aquest govern treballarà sempre, com l'he dit abans, perquè cada dia les lleis, les d'aquí, les d'allà i les de més enllà, avancin més i en prou del màxim reconeixement del nostre autogovern. I els demano que vostès, que també representen una part del poble i dels ciutadans de Catalunya, s'assumin en aquest esforç d'anar consolidant dia a dia un país més ple i un país més gran. Si vostès, des dels seus plantejaments, consideren que no hi ha cap incompatibilitat amb defensar els interessos de Catalunya, els interessos de l'Estat i els interessos d'Europa, doncs no haurien de tenir cap problema en treballar en prou del progrés i la plenitud de Catalunya. Jo els hi faig aquest envit. Jo crec que des del rigor i des de la suma podem treballar-hi tots d'una manera plegada i el que sí que els demanaria és que no intentin dividir la societat catalana ni amb el tema de la llengua ni amb un altre tema. Gràcies.